Déu vos guard, bros. Avui al canal portem una super recepta catalana. És el segon episodi de la sèrie Mandonguilles i aquesta vegada perpetrarem unes bones mandonguilles amb sípia i pèsols. Jo us avanço el que tenim preparat. Farem dos caldos, un de mar i un altre de muntanya, que després juntarem. També cuinarem un sofregit espectacular i una picada. I amb aquestes bases que pot sortir malament. Així que anem a per les millors mandonguilles amb sípia i pèsols que un servidor és capaç de cuinar. Posem a l'olla 1 quilo de pollastre, 100 grams de porro tallat, 150 grams de ceba tallada, 150 grams de pastanaga pelada i tallada, opcional 100 grams de xampinyons, 50 grams de pi, unes tires de pell de llimona sense la part blanca, unes boles de pebre negre, una fulla de llorer i una mica de farigola. Ho cobrim amb 4 litres d'aigua i a foc a tope. Quan comenci a bullir, desescumem bé, ja que aquestes escumes són impureses. També anirem traient fàcilment el greix amb una cullera. Quan el caldo s'hagi reduït a la meitat, mínim 2 hores, el colem. I si el voleu guardar, es pot congelar perfectament. Aquest caldo el podeu utilitzar per a 1000 elaboracions. És el comodí perfecte. Fins i tot amb uns fideus ja teniu una sopa senzilla i boníssima. Anem ara amb el fumet de peix, que serà suau. Necessitem 2 quilos de caps i espines de peix blanc, com ara lluç o rap. Renteu-les lleugerament sota l'aixeta. Una pastanaga pelada i tallada. Una ceba. Un porro. Una branca d'api sense fulles. Posem el peix a l'olla, ho cobrim amb 2 litres i mig d'aigua freda. Escalfem a foc ben lent i anem desescumant. En quan arrenqui el bull hi afegim la verdura i deixem coure 30 minuts. Tot seguit traiem del foc i deixem-hi funcionar un parell d'hores. Finalment colem i reservem o congelem per quan el necessitem. Anem a per les mandonguilles. El primer que farem és posar en un bol molla de pa, uns 50 grams, com una llesca o dues, amb llet. S'ha de deixar en remull almenys una hora. Un cop passat aquest temps, l'escurarem bé i l'incorporarem a la massa. Aquest pa aportarà suavitat, una textura més tendra i equilibri de sabor per al punt dolç de la llet. Aprofitarem ara per batre un ou. L'ou batut actua com a lligant, mantenint unida la massa en coure's, i alhora aporta suavitat i esponjositat. Gràcies a l'ou, les mandonguilles queden fermes però tendres. Ara piquem un grapat de julivert, ben menut. El julivert aporta frescor i aroma herbàcia, que equilibra el gust intens de la carn. A més, dona un toc lleugerament cítric i verd, que fa la massa més viva i agradable. Piquem ben menuts 2 grans d'all. L'all aporta un punt intens i aromàtic i potencia el sabor de la carn. També afegeix un toc lleugerament picant i profund. És un clàssic i imprescindible a la massa de les mandonguilles. En un bol barregem 200 grams de carn picada de vedella i 200 grams de carn picada de porc. Hi ha qui afegeix 100 grams de papada picada. És opcional. Afegim el pa escorregut, l'ou batut, el julivert, els 2 grans d'all picats i salpebrem. Barregem a mà, mai amb un túrmix ni amb un robot de cuina. Hem d'aconseguir una massa homogènia i ben integrada, però travada. Barregem vedella i porc perquè la vedella aporta suavitat i un sabor net, mentre que la carn del porc dona greix i profunditat. Així s'aconsegueix una massa de mandonguilles més tendra, equilibrada i saborosa que amb una sola carn. Ara ens toca d'una forma. La meva idea és fer-ne 24 o 25 per a 4 persones, és a dir, 6 per cap. Així que més o menys passi una quantitat de carn de la mida d'una nou. La arrodonim amb les 2 mans i les anem deixant a part. No en surten 2 d'iguals, però crec que això és part de l'encant. Són casolanes. De tota manera, si us voleu posar molt fins, no teniu més que passar-les i fer-les totes del mateix pes i mida. Passem a l'últim pas, enfarinar-les. En un recipient posem farina de tot ús i les arrebossem, traient l'excés. Les passem per farina per crear una crosteta daurada que evita que s'enganxi en fregir-les. A més, ajuda a espessir i integrar millor la salsa o el caldo durant la cocció. Agafem una paella i posem un dit d'oli d'oliva suau. A foc viu fregim les mandonguilles.
en compte de no cremar-les. Hem d'anar donant la volta. Quan les veiem una mica torrades, les traiem i les deixem sobre un paper de cuina per extraure l'excés d'oli. Un cop fregides totes, les canviarem de recipient. Si les deixessin damunt del paper, massa estona es tornarien a humitejar amb l'oli. Fixeu-vos com queda el paper. Arriba un moment que juga en contra nostra tenir-les aquí sobre. Necessitem 2 sípies mitjanes o una de gran. No us donaré la turra com netejar una sípia. Ja teniu un vídeo al canal on ho podeu veure. Aquí sí és important és com tallar-les. Trossos regulars i d'una mida semblant. Ara agafem la cassola on farem el plat. Ha de ser plana, perquè evapori bé. La posem a foc viu amb oli d'oliva i afegim la sípia. Busquem que agafi tons torrats. Això es pot portar entre 10 i 15 minuts. Aprofitem que la sípia es cou per barrejar 800 ml de fumet amb 800 ml de caldo de pollastre, tot a parts iguals. Ja tenim un fumet mar i muntanya. I afegim una culleradeta de postres de la melsa de la sípia. Compte no us passeu, perquè és molt potent, té molt d'umami. Si salta o peta, la tapem. Quan estigui a punt, la retirem. Tallarem un parell de cebes de Figueres, un gra d'all i ratllem el tomàquet madur. A la mateixa cassola on hem cuit la sípia hi afegim una mica més d'oli i comencem el sofregit amb la ceba. Al principi ho fem a foc viu, remenant i vigilant que no es cremi. Us vaig marcant els temps. Anem afegint una mica de líquid de tant en tant i ho deixem a foc suau, controlant bé la cocció. Quan arriba a aquest punt, hi afegim l'all i continuem amb la mateixa tècnica. Mentre tenim un ull posat al sofregit, anem a preparar la picada. Tallem ben petit un gra d'all i el passem pel morter. I afegim una mica de sal perquè no rellisqui i comencem a treballar-lo. Primer percutim per trencar les fibres de l'all i després fem moviments circulars com una mola de molí, fins a crear una crema o pasta fina, sense trossets durs ni sòlids. A continuació tallem un grapat de julert ben petit i incorporem al morter. Repetim el mateix procés, percutim per trencar fibres, envoltre i aconseguir una pasta uniforme. Ametlles, torrades i sense pell. Les aixafem i les molem. Gairebé com si fossin torró. Finalment hi afegim una petita llesca de pa fregit o torrat, o fins i tot un carquinyoli. Creem una massa i l'alimentem amb 2 cullerades del nostre caldo.
Ara que ja tenim el sofregit ben daurat, amb tons marrons, hi afegim el tomàquet i el treballem fins que es redueixi i quedi sense humitat. Amb aquest aspecte és el moment d'afegir una mica de vi ranci o conyac. Deixem evaporar l'alcohol i reduïm. I amb això ja el tenim ben confitat. Incorporem la sípia al sofregit i afegim un parell de cullerots de la barreja de caldos. Aquest mar i muntanya que hem fet. Fixeu-vos que aquests caldos són suaus, ja que després els haurem de reduir a la cassola i guanyaran potència. Això amb un caldo industrial no ho podríem fer, però ens quedaria super salat. I amb això aixequem els sucres i tapem. Baixem el foc al mínim i busquem un xup-xup lent. Deixarem coure 15 minuts. Passats aquests temps, hi col·loquem les manduguilles a la cassola. I afegim més caldo. A mi m'agrada que al final hi hagi abundància de salsa. Després de tota la feinada, és un plaer poder sucar i pa. Per això gairebé cobreixo les mandonguilles amb el líquid. Però això ja va a gustos. Quan torni a arrencar el xup-xup, ara ja a foc mitjà, el deixarem destapat uns 10 minuts, perquè redueixi i guanyi sabor, i perquè les mandonguilles vagin absorbint també l'aroma de la salsa. Després d'aquests 10 minuts hi afegim els pèsols. En aquest cas eren congelats. I ho deixarem coure 10 minuts més, completament destapat. És llavors quan incorporarem la picada. La integrem movent la cassola, no pas remenant amb cullera, i deixarem els últims 5 minuts de cocció. La picada aportarà l'aroma de l'all, dels fruits secs i del julivert, i a més ajudarà a lligar la salsa gràcies al pa, esparcint-la una mica. És molt important deixar reposar uns 30 minuts abans de menjar-nos aquest plat. Amb el temps guanya, i si el féssim el dia abans encara seria millor. Rectifiquem de sal. Per servir emplatem amb força salsa, com a mi m'agrada. Ja ho teniu, un plat de casa nostra de Déu. Cuineu i cuideu-vos.